Hola a tots i a totes, soc la classe de primera de les Carolines. Hola! Estem treballant el projecte del mercat. Te'n recordeu quan vam fer este projecte? Avui no podem fer el mercat com abans. He tingut altra idea. Si us necessitem. Havíem pensat a replegar aliments per fer una donació. Per les famílies que ho necessiten. Voleu saber com col·laborar? Heu de portar aliments, no pedir. És a dir, aliments que duren molt. Com per exemple, llet, arròs, pasta, oli, torró. Podeu portar-lo fins al 14 de desembre.